portem des de les 8 del matí, però frescos com una rosa. Ai, senyor. Ja només ens falten 25 quilòmetres. L'assistència ens ha arribat una mica tard. Passa alguna cosa? Que tinc la coberta rajada i em surt la càmera. Ara ja s'ha canviat, tu. Sí que el conec, però li fotré alguna per barret. Veus? I Eduard no ens ha vingut perquè es va trinxar, va dir, m'he trencat... Ves, on tens un altre. Si no està descalabrat és de miracle. Sí. I tu també has caigut, Martí? No, jo no. Calla, hòstia, no saps fotre res, tio. No, amb això, com va aquesta merda roda? Ara ho entenc l'Eli perquè els fills el fem al botanero. I el fang es deixa dintre, no? Sí, com m'ha dut a fer la ferrata s'ha equivocat. Mariconada, la ferrata aquesta. Andreu, només que xerra, tio. Sí, m'ha arribat. Home, és que li ha fallat l'assistència, A veure, a última hora. ja ha arribat i volia carn. N'he agafat una, no? Sí, sí, qui te l'ha guardat? Tu, no? L'has ficat a la motxilla? Jo no he ficat res, En veu una? No, tens una Està aquí. Bueno, Joni. Bueno, Vinga, nois, ens veiem després. apa, si no ens veiem, bon Nadal. Bueno, Carlillos. Vigia amb l'escudella, que ja saps què et passa. Bueno, ja s'ha acabat també. Menys mal. Després, adéu. Es queden, Carles. No, digueu-me 7 objectes d'ahir. 7 objetos de ayer. Mira, una riñonera, Riñonera. no solo sé yo, una lupa, perquè clar, dels dos... Andreu primer. Martí ve peu, no? Amb la bici d'allò. No sé, En Robocop. Sí. No, que em veuràs el cul. Ui, el cul i la tita, t'ho dirà tot, sí. El problema és que si no la tita se va nerviós. No, per això diu, el que hi ha de veure va perdre la vista per un dia que la va veure. Ara. Descarat, Carles, que si et mires les cames, tu has fet tot el pes de la cursa, eh? No. Està destrossat, el tio. Hòstia, tio, on t'has anat? I en allà n'hi ha tres. Home, comparat amb el 6è mes que vam fer aquell dia, això res. Ara el que abans d'això és treure-ho tot. Collons, Andrés, treure-ho tot. Aixeques el bolquet i tot bé. Aquí el que trem el teu... Joan, has sentit aquest? És una passada, eh? Fa calor. Ara si et mou ja està, ja acaba la feina. Has de prendre alguna cosa. Volem s'ha d'anar a dutxar. Què condueixes tu, Joan? Sí. Sí? De qui és aquest fader? Ell t'ha fet assistència. Ho traieu i Si ho tornaré a dir, si no em contesteu, ho faré mal. que l'estic i les aprecio molt. Formen part de tu. Ai, la mare que em va deixar la fotre. El nen és organitzat. Joan fa com en Bonavilla, eh? Ell llegeix. Ell llegeix. Ah, no. Es plega com les bosses aquelles. Això és una bossa de corda, en teoria. Sí, la guardes aquí dins. Les guitarres, la corda. Sí, la corda com que... Ja t'entens.
Recorda ara quan no la faig servir gaire. Home, no hi ha que negar que el nano és organitzat, per això. Ja ho diu, manos ocupades quan ell te despierta, ja ho diu allà. No diguis Això tonteries, té raó, Joan. Sí que... No tens prou cotxe per posar-ho, doncs poses un govern. Ah, és que al final jo no sé pas el problema. És un senyor, el tio. A punt d'anar... Jo tinc un frontal. De qui és això? No és per res, No, jo en tinc un aquí. No s'han de tornar aquests tiros. Bueno, si no, Martí, ja te'l donaré. Que ara he vist que n'hi havia 3 i que es deuen de tornar. No, a mi no m'inflis que ja tinc prou. Porquet. Porquet infla. Què? Escolta, podem muntar i fotre tot aquí. Eh? Escolta, podem muntar que l'Andreu comenci a córrer, fotre tres fletxes. Amb la cua aquella que tens mig. No, fem el fred. Vinga, va, pues, fa fred. Anem a l'Areu. No ho sé, jo és que no ho sé, Direcció Sant Bartomeu del Grau. I de seguida a mà esquerra hi ha una casa de colònies que posa Vespella. Vespella. Vale, merci. Ara. La Vila, que ets més lent que el cavall del dolent. Vinga. Espera, que anem Anem trenca-me-la, ostres. Anem més lent que el Espera cavall un del moment que malo. vaig a beure aigua. Ah, ja tinc calor, un moment que vaig a veure la roba. És una passadilla d'aquí. El garrot directament. Ja vaig obrir la boca patamba. Ah, ja devia vindre amb el garrot directament, però no amb el seu, amb el d'algun altre, a la boca. Què s'ha de llançar això que tens a les mans, Martí? Sí. Pues collons, porta-ho. Que és una caixa d'alpina que Que noi, que la vols reciclar, té recicla. Tines robades. Recicles. Ah, vinga, collons, una altra bici. Cari, tu, jo vaig a... Aquella altra caixa s'ha de llançar.